Antoni Castellà, portaveu de Demòcrates i diputat al Parlament. Bon dia i gràcies per ser avui aquí. Bon dia, un ple. A vostè li faria il·lusió ser president del Parlament? Jo crec que qualsevol diputat, a qualsevol ciutadà li pot fer il·lusió, clar que sí. Però si ho dius pel que ha sortit aquests dies, no em consta, no n'hem parlat d'això. No s'ha parlat? No, jo no n'he parlat d'això en absolut, i per tant suposo que sempre es fan travesses, i han sortit diferents noms, i diferents noms que tots són molt rellevants. I deixem-ho així, especialment el de l'Ernest Maragall també ha sortit, que crec que és un gran perfil per presidir el Parlament. Però torno a dir, no n'hem parlat. No estic fugint d'estudi, no estic dient senzillament... No, està responent perfectament la pregunta. Il·lusió, clar, perquè qualsevol ciutadà de Catalunya li faria il·lusió ser president d'una institució com aquesta, com la que representaria també l'època que estem vivint. I sobretot a l'època que estem vivint, amb una situació absolutament complexa, amb una responsabilitat enorme. Jo aprofito per fer un agraïment enorme a la Carme Forcadell. La Carme ha fet una tasca impressionant, és el salt més gran que hem fet a la història del nostre país i al nostre Parlament, i la Carme pren una decisió molt i molt rellevant que l'hauríem de reflexionar en termes col·lectius de tot el que estem fent. És a dir, la Carme, entre altres coses, considera que algú que està encausat no està prou lliure per presidir el Parlament de Catalunya, i jo hi coincideixo amb això. Aquest és un debat, a més, que pot portar contradiccions, i per tant el que diré ara no ho afirmo, senzillament a mi em planteja dubtes. Em planteja dubtes en una situació d'un estat espanyol tan agressiu com el que teniu. Sí, és una bona idea. La primera prioritat és restituir el govern. Una vegada restituït el govern, i hem de reflexionar si això ho deixem aquí, o probablement és molt interessant el posar tota una línia en el govern i a la mesa del Parlament que no estiguin encausats. I dic més, i seguir amb una estratègia en la qual els que no estiguin encausats, si segueixen endavant i segueix amb la mateixa actitud de l'estat espanyol i els encausen, substituir-los, no portar-los a l'extrem, substituir-los el més ràpid possible, i una segona, i una tercera, i una quarta línia, i fins on ho portem. Per tant, sempre no encausats. No ho afirmo, torno a dir, però sí que em planteja... És interessant reflexionar a partir d'ara sobre aquesta opció. Però jo crec que això, és a dir, estem en una batalla enorme amb l'estat espanyol i hem d'analitzar en cada moment quina és la millor estratègia. I això és quelcom que hem de posar sobre la taula. I també aplicable a la presidència de la Generalitat, per exemple? Jo crec que a mig termini sí. Probablement en la presidència de la Generalitat pesa molt més la restitució davant del 155 que va ser plegat. Jo crec que hem d'anar equilibrant el que és la tasca executiva del que és el missatge polític. En el cas del president, jo crec que pesa molt més el missatge polític de dir restituïm el president que es va cessar il·legítimament amb el 155. Però després, quan parlem de la tasca executiva del govern, torno a dir, podem tindre les dues filosofies, no? Restituïm a tot aquell que vulgui, perquè és tot aquell que vulgui, o obrim també el debat de si és millor que darrere el president hagi tota una línia que no estigui encausada. Per tindre les mans lliures, però també pels encausats deixar-los perfectament que es defensin davant d'una situació injusta. Jo crec que això ho hem de poder debatre. 2 minuts i Toni Castellà al suplement. El suplement. Això és El suplement, amb Ricard Ostrell. 9 i 10, la incertesa està instal·lada en la política catalana des de fa mesos i ara per ara no sembla que s'hagi d'esvair. Junts per Catalunya assegura que només contempla investir Carles Puigdemont, però el govern espanyol ja ha anunciat que recorrerà automàticament qualsevol investidura telemàtica. Ens acompanya Antoni Castellà, portaveu de Demòcrates i també diputat al Parlament, que abans el saludàvem i li preguntàvem si li faria o no il·lusió ser president del Parlament. Ell deia que il·lusió moltíssima, però que aquest escenari de moment encara no es contempla o no se li ha plantejat, i per tant hem de veure com avança tot plegat. El que sí que s'està plantejant aquests dies, per això, és què pot passar aquest pla entre Esquerra i Junts per Catalunya per tal d'investir Puigdemont. Vostè el coneix, el pla, els detalls? Bé, el que tenim a traç gruixut exactament és el més important, que és un acord de que hem d'implantar la majoria dels 70 diputats independentistes, que això vol dir
que no podem deixar ni un minut més el Parlament de Catalunya en mans del 155, en mans del govern espanyol, que és on està ara. Aquesta és la prioritat número 1. I la número 2, tenir un president de la República, jo ho dic així, els que pensem i hem de seguir mantenint el que vam proclamar el dia 27, no fet efectiu, però sí plantejar-ho així, i aquest és en Puigdemont. Però de quina república parla? Doncs parlo de la que va expressar a l'1 d'octubre una majoria del poble de Catalunya ratificada el 21 de desembre. Jo crec que el més important en política... Sí, vostè m'està parlant d'una idea, d'una voluntat política, no m'està parlant d'uns termes reals. Ho dic perquè a vegades amb els termes confonem molt la gent, i quan parlem de república estem parlant d'una autonomia intervinguda. Però jo crec que el més important, sí, precisament per això m'he expressat en termes d'aquesta és la idea i aquesta és la voluntat de la gent i aquest és el mandat. És a dir, aquest no l'hem pogut fer efectiu en aquests moments i l'últim que podríem fer és renunciar a la idea. Renunciar a la idea seria trair a la voluntat del poble de Catalunya. I això, el no renunciar a la idea, comença per canviar l'esquema mental. Però expliqui'm com es fa. Deixa'm-ho dir així. Sí, però només una pregunta i li deixo respondre. Expliqui'm com es fa això de no renunciar a la idea de la república sense renunciar a la via unilateral. Jo no li he dit que renunciï a la via unilateral. Jo no li he dit això, en absolut. Per tant, vostè no hi renuncia. No, perquè seria tant com renunciar a la idea i a l'objectiu final. És a dir, ha hagut molt debat sobre l'àmbit bilateral, unilateral... Jo sempre dic el mateix. Aquestes eleccions eren una acció unilateral de l'estat espanyol. Es converteix en bilateral en el moment que la majoria de forces, tots, Junts per Catalunya, la candidatura d'Esquerra i la CUP, accepta aquestes eleccions. La CUP també, I, per tant, això passa a ser bilateral. La idea, jo crec que la mantenim tots. I la idea és esdevenir república. Aquest és l'objectiu. El plantejament és a l'altra banda. Si l'altra banda està disposat a negociar, és un procés bilateral. En el moment, reiteradament, que diu no amb això i nosaltres mantenim la idea, unilateralment estem seguint mantenint la idea. L'altre és amb quin full de ruta, amb quina estratègia, amb quin plantejament, però és que renunciar a la via que es diu així, entre cometes, unilateral, és tant com dir que renuncio a l'objectiu final que portaven en el programa electoral. Per tant, contesto molt clarament amb això. No. Mai. I el que anàvem abans, i l'únic que no et pot robar el 155, només faltaria, és la voluntat política. I la voluntat política comença també per canviar els esquemes mentals i parlar de que estem en un conflicte enorme en el qual... i possiblement se m'escaparà en algun moment, però vull dir, no és forces independentistes versus forces unionistes. En aquests moments són forces lleials a la república respecte a unes forces que no reconeixen la república. Això és l'únic que no ens poden treure. Avui a l'Hisenda Alemany deia en aquest programa, aquest matí al suplement, que no es tracta tant del nom a l'hora d'investir a Carles Puigdemont de nou com a president de la Generalitat, sinó del projecte, i quin projecte país hi ha. I davant d'aquesta pregunta sembla que hi ha encara molts interrogants, no? Vostè també ho deia. Com hem de desenvolupar o seguir desenvolupant aquesta república? Jo hi coincideixo que això és el més rellevant, però l'objectiu del desenvolupament del mandat democràtic que tenim també s'ha de fer compatible amb l'imaginari, amb els lideratges, amb tot plegat. I jo penso que la restitució del president Puigdemont és un àmbit molt i molt rellevant. La restitució, i no em contradic amb el que he dit a l'inici de l'entrevista, del govern, si ells tenen la voluntat de fer-ho, també ho és. I a partir d'aquí es poden prendre més decisions de futur, en termes de govern. Però si al final és impossible fer aquesta investidura telemàtica o no es troba la fórmula, aquest nom no ha de bloquejar, diguem-ne, el procés perquè tiri endavant, perquè vostè també deia que no era important les persones, sinó el projecte. Per tant, si no n'hi ha una, n'hi haurà una altra. Sí, però encara no em vull situar en aquesta pantalla. Esgotem-ho fins al final. A veure fins a quin punt o com es mou a l'estat espanyol, perquè suposo que tots tenim molt clar que la investidura telemàtica o no estem sobre un debat tècnic. Al segle XXI és ridícul encetar un debat tècnic de si es pot fer o no es pot fer. Clar que es pot fer, i tant que es pot fer. Els reglaments l'únic que serveixen és per interpretar i ajudar a la interpretació política de quina és la voluntat de la majoria dels votants. I la majoria dels votants t'han expressat clarament que la seva voluntat és restituir el govern i situar en Puigdemont com a president de la Generalitat. I el reglament, senzillament, és un instrument de dir com es pot fer això. Doncs dir que en el segle XXI pots comprar un pis amb Big Points
però no pots investir un president telemàticament, és ridícul. Tant aquest no és el debat de fons. El debat de fons és que no se'n passen després del 155, de totes les trampes que han fet, que hem guanyat unes eleccions amb una majoria àmplia de 70 diputats, no s'ho en passen i intentaran posar totes les traves del món i nosaltres hem d'intentar no caure en paranys i seguir endavant. Per tant, la primera pantalla és intentar tot i més per investir el president Puigdemont. I la mesa que surti ha d'intentar-ho en aquest sentit. I el president Puigdemont, que a més va fer una promesa en ferm, ha de proposar totes les vies que ell segur que hauria contemplar perquè això sigui així. I, en tot cas, la càrrega cap al govern espanyol a veure què fa. Hi ha una majoria de diputats que cal que siguin presents en aquest Parlament per poder investir a Carles Puigdemont. Ara mateix molts diputats que estan a Brussel·les ja han renunciat, per exemple, al seu escó per garantir aquesta majoria sobiranista. De fet, ahir La Vanguardia publicava que Esquerra estava pressionant a Toni Comín perquè renunciés a l'acte de diputat. Vostè en té constància d'això? Sí, en tinc constància que s'ha parlat. Nosaltres, a més mateixos, com a demòcrates, la setmana passada ho proposàvem des de la següent perspectiva. És a dir, és absolutament injust com està actuant a l'estat espanyol, però en qualsevol dels casos la prioritat número 1 és recuperar el Parlament de Catalunya. Ells estan intentant que això no passi. Torno a dir, no se'n passen el resultat. La resolució d'ahir mateix, en la qual ni tan sols els presos polítics els deixen ni tan sols anar al Parlament quan han estat escollits per, en conjunt, més de 2 milions de persones, és un escàndol. Es plantegen que, a lo millor, es plantegen lo del vot delegat. En qualsevol dels casos, hem d'intentar prendre decisions perquè el dimecres la majoria sigui efectiva. Per tant, vostè li recomana a Toni Comín que renunciï a l'escó. I l'únic que vull recordar amb això és, si no queda més... És a dir, abans de que quedi el Parlament en mans de Rajoy, sí. Abans de que quedi en mans de Rajoy. Per tant, esgotem totes les vies. Ara, això ha de comportar un compromís. Llavors sí, que també el vaig dir. Si això és així, automàticament, amb el Toni Comín, se'l ratifica com a conseller. Perquè vull recordar que per ser conseller no cal ser diputat. Aquesta és la diferència amb en Puigdemont. Per ser president de la Generalitat sí has de ser diputat. Per ser conseller, no. Clar, estem davant d'un escenari, el que vostè em planteja, que entenc que és més una legislatura de confrontació amb l'Estat que no pas de pacte. Ho dic perquè si hem d'entendre que el que han de fer els membres de la mesa, per exemple, és acceptar aquesta investidura telemàtica o treballar perquè Carles Puigdemont pugui ser restituït com a president de la Generalitat, això podria tenir conseqüències legals. Per tant, podríem parlar d'una mesa parlamentària que cada 6 mesos anés canviant. Això dependrà de l'estat espanyol. Això dependrà també de la voluntat de l'acció de govern de la Generalitat. Sí, però això dependrà del govern espanyol. Ho dic des de la següent perspectiva. És a dir, no és una decisió... És una decisió que aquesta pot tindre matisos, però tenim un mandat clar. És a dir, les forces lleials a la República tenim el mandat de tirar endavant el que es va votar l'1 d'octubre i el que es va proclamar el dia 27. A partir d'aquí, tenim la responsabilitat també política de que això, en algun termini, sigui possible, no només verbalitzar-ho. I, per tant, buscar la millor estratègia. A l'estat espanyol haurà de decidir també si manté la violència i la confrontació. Però jo crec que no n'hem de renunciar nosaltres en absolut. I no ens hem de posar la càrrega sistemàtica de, com que es dona per fet que l'estat espanyol actuarà així, doncs jo em pregunto en veu alta, llavors que hem de renunciar a tot? Doncs jo no hi estic en aquest joc. Per tant, jo estic més en el joc i torno a dir, què passa amb el que vostè plantejava? Doncs molt bé, doncs què passa si hi ha una mesa i es renuncia i n'hi ha una altra, i n'hi ha una altra, i n'hi ha una altra? M'agradaria preguntar-li llavors a l'estat espanyol. Què en causarem? A mils de persones? Bueno, pot ser. Doncs això generarà un conflicte enorme. Doncs la decisió de generar el conflicte serà de l'estat espanyol, no nostra. Ahir li deia, Maria Sirvent, diputada de la CUP, deia que era molt irresponsable que no s'estigui explicant clarament quin serà aquest programa d'actuació en els pròxims anys, quin és el contingut d'aquest acord que floten els mitjans i del qual, deien, no ens coneixem els detalls. Jo hi discrepo fins a què vol dir exactament els detalls. És a dir, el mandat que tenim és el poder desenvolupar la república. Jo penso que, a més, per desenvolupar... També, quina república? La que vam proclamar el dia 27.
l'acabem proposant el dia 27. Si el que es refereix és amb quin model de república que vol dir el procés constituent, ja estic d'acord. En algun moment haurem de fer un procés constituent. Per tant, diguem-ne que vostès el que volen és governar per desenvolupar, per seguir desenvolupant aquest procés per constituir la república, que és un procés constituent en el qual la ciutadania acabaria votant i prenent decisions sobre com vol el seu país. I tant. Això acaba... Aquest és el mandat. Sí, això acaba en el procés constituent. Dic que acaba, Però fins que arribem al procés constituent, jo crec que hem de poder mantenir un dels actius més importants que tenim, que és, diguem-ne, la resistència de la gent a nivell de carrer, és a dir, el més important és la gent que ens recolza en aquest procés. Hem d'incrementar, i ho dic molt clarament, les complicitats internacionals. El procés internacional és molt lent i hem de desenvolupar els instruments interns de govern suficients que no teníem desenvolupats a dia 26. I quan això estigui enllestit... I això què vol dir? I és aquí, per això venia, i és aquí on vol dir els necessaris i suficients per arribar al procés constituent. I per tant, vol dir tenir un cos de seguretat, per exemple... I si vostè em pregunta concretiu, li diré no li concreto. Que per nosaltres ens trobem en un mateix escenari que ja hem viscut. No. Quan dic que no li concreto... Que és que vostès deien que tenien tota la república preparada i a l'hora de la veritat no estava tan preparat com semblava. Jo no ho he dit mai, això. No, ja ho sé que vostè no ho ha dit mai directament. No ho he dit mai directament. Però vostè formava part, diguem-ne, de les negociacions amb les forces independentistes, estava dins d'això i, per tant, també n'és corresponsable. No hi vaig formar part mai de l'Estat Major, però va votar-hi a favor. Malgrat demanar-ho. Això és així. Però, deixi'm-ho dir d'una altra manera, què és el que no estava plantejat? El que no estava plantejat és tot el plantejament que es va fer, hi havia una línia vermella, que mai, mira que li dic, nosaltres, mai exerciríem la violència. Mai. Quan l'estat espanyol exerceix la violència, deixem-ho dir així, la violència només es contraposa amb violència. La violència només es contraposa amb violència. I aquesta és la línia que vam dir que no traspassàvem. Per tant, què és el que hem de tenir desenvolupat en aquests moments? Com a mig termini resistir si s'esdevé la violència una altra vegada. Perquè a curt termini, i és el que em refereixo al 26, a curt termini, quan explota la violència, sempre guanya. I vostè com creu que s'ha de resistir a la violència? A mig termini no. A mig termini és impossible. A mig termini, sí, l'exercici de la violència és reiterada, massiva. I sé que el que diré pot ser polèmic. En el marc de la Unió Europea, jo sé que parlar de la Unió Europea ara és una situació molt crítica per la majoria de ciutadans, però jo segueixo mantenint que tenim la gran sort i l'oportunitat de que la violència exercida sistemàticament a mig termini denunciada al final tomba la Unió Europea, perquè no tomba les institucions, però sí l'opinió pública. I l'opinió pública europea al final tombarà els seus governs. És una tasca llarga, feixuga, però crec que a llarg termini ens en sortim segur. La violència sistemàtica com a única solució per acabar amb el cas català, si nosaltres resistim i tirem endavant, no guanyarà. Pacíficament. Sempre. Sempre. Perquè si no fos així, voldria dir trencar-nos o trencar tota la nostra raó, sempre. Hi ha una baula feble que és la confiança. És a dir, vostès es presenten unes eleccions amb una experiència que ja s'ha viscut. És a dir, molt votant independentista pot pensar, escolta, jo vaig confiar en vostès pensant que ho tenien tot vostès, ja sé que no és vostè directament. No, sí. Però ja m'entén el que vull dir. Pensant que ho tenien tot preparat, al final no tenien les estructures d'estat suficients per tirar endavant el procés perquè no s'esperaven que es traspassés la línia vermella de la violència, com ara m'explicava. Com jo puc tornar a confiar en vostès quan ja ho vaig fer en el seu moment, i ara resulta que m'estan tornant a demanar una confiança que no tinc per què donar-los. I ens l'ha donat el poble de Catalunya. Ens l'ha donat clarament el 21 de desembre. Els ha donat per tornar a investir Puigdemont. No, i molt més. Junts per Catalunya, de les promeses electorals que va oferir, era aquesta. Junts per Catalunya promet investir Puigdemont. Si això no es fa. Però Junts per Catalunya, la candidatura d'Esquerra Republicana, Catalunya Sí i la CUP, tots portaven en el programa el desenvolupament de la república. I per mi és el més rellevant. Tant, fixi's en el que m'acaba de dir. És a dir, després del que va passar el 27, demanem al poble de Catalunya confiança per desenvolupar el mandat i més de 2 milions de ciutadans diuen fem confiança. Això és el que crec que ens ha de pesar a sobre i aquesta és la idea més optimista del món. El poble de Catalunya segueix confiant i nosaltres no hem de fallar. Ara bé, també
no ens hem de posar la càrrega a sobre que quan tens a l'altra banda un adversari que utilitza tots els instruments, que fa trampes amb tot el que pot i més, doncs no ens hem d'estar absolutament mirant al malic nosaltres com si fóssim al final les víctimes als botxins. Vostè voldria aquest nou govern que hi formés part, per exemple, la CUP? Si ens posem d'acord amb com hem de desenvolupar i com hem d'arribar en els millors instruments a fer efectiu aquest procés constituent, clar que sí, per què no? Jo crec que un govern d'unitat en aquests moments seria molt i molt interessant. Molt. Això comportaria, a més, el compromís absolut de totes les forces polítiques. Per tant, per què no? Vostè què hagués fet el 28 d'octubre? Ja és difícil de contestar amb això perquè no hi ets. Si em repreguntes, però és que jo et contestaré de la següent manera. A mi m'hagués agradat que s'hagués fet la proclamació el dia 2 d'octubre. Jo crec que teníem que haver proclamat el 2 d'octubre. I ho deixo aquí. Per tant, no va estar d'acord amb la decisió presa pel govern. No. Jo crec que sempre he estat lleial al govern, sobretot, a més, perquè és el govern qui tenia el màxim d'informació i ho seguiré defensant així. Però vostè m'ha fet una pregunta. M'ha fet una pregunta personal. Vostè què hagués fet? No, i li faré una altra personal perquè jo sempre que l'entrevisto li agraeixo molt aquesta sinceritat i aquesta manera que té tan directa de respondre que a vegades amb els polítics ja sap que costa. Vostè, si fos president del Parlament, per exemple, passaria per alt les recomanacions dels lletrats del Parlament quan obstaculitzin el vot telemàtic? Primer miraria exactament quin és l'informe dels lletrats i a partir d'aquí prendria la decisió política que s'adaptés més al mandat dels ciutadans de Catalunya. I el que s'adapta més al mandat dels ciutadans de Catalunya és fer, pel mecanisme que sigui, president al Carles Puigdemont. Per tant, sí. És a dir, què vinc a dir? Que en aquest debat sembla que hem dit es pot o no es pot en funció del que diguin els lletrats. No, els lletrats assisteixen a la mesa. Qui decideix és la mesa. El reglament assisteix a la mesa i el reglament és interpretable. La decisió política, perquè si no fos interpretable el reglament i els lletrats fossin qui tenen l'última paraula, llavors per què carai volem un president del Parlament i per què carai volem una mesa? Senzillament sentem els lletrats, tenim un reglament i fins i tot podem fer virtual, ja que estem parlant d'això. Tant, si això és així, jo crec que hi ha marge absolutament en el reglament per interpretar, torno a dir, a segle XXI, que podem investir un president telemàticament. És que, torno a dir, que la discussió no és tècnica, que no estem en un debat tècnic, que estem en un debat polític. I què és el que pesa en el debat polític? Hi ha una majoria de ciutadans que volen que aquest sigui el president? Sí, doncs això passa per sobre de tot. Fa 10 anys vostè m'arriba a dir que Toni Comín seria d'Esquerra Republicana i Ramon Espadaler del PSC i jo m'hagués fet un fart de riure. Però avui la situació és extraordinària, fins i tot també en els partits polítics tradicionals i en les maneres d'entendre la política que teníem fa 10 anys, o fa potser menys, també ha canviat tot. Per tant, és una situació excepcional, extraordinària, i per tant hem de veure què és el que passarà a partir d'aquest dimecres. Li agraeixo moltíssim, de veritat, que avui hagi vingut al suplement. Moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies.